El bosc, Maria Àngels Anglada. No em vegeu la cistella mig plena i flairosa de bosc. Fa molts anys que camino sota els pins, les alzines, els roures. Sense voler he trepitjat les tiges d'alguna flor amagada, però mai no he disparat contra un ocell ni contra una esperança. M'he esgarrinxat entre els garrics la roba, la pell i el cor. Fa molts anys que camino sota els brancs i espio la claror i els remors en el bosc de la vida. Però difícilment, no tan subtil com l'aranya a les herbes, la meva teranyina i miro el sotabosc sense descans. De tant en tant, si la pluja ve a l'hora, si el vent foll signa a través, el bosc, me'n meravello sempre, em lliura a contracor, rovells de foc estirats d'esperança, una mica tancats de pinassa, molt poc humits de plor, de tant en tant.